para detener el movimiento a través de represión, tortura, violencia, detenciones y secuestros contra la manifestación pacíficos. Hasta hoy hay más de 500 detenidos, entre ellos más de 12 niños menores. Todo esto para acabar con la movida popular del RIF. Sin embargo, la realidad confirma una vez más allá de cualquier duda razonable que el enfoque de la represión y las detenciones ha fracasado y no ha hecho nada más que impulsar a las masas populares a seguir manifestándose pacíficamente. El sistema del Estado marroquí es un sistema falso y represivo que no duda en vulnerar los derechos humanos. No se salvaron de su represión salvaje ni mujeres, ni gente mayor, ni tampoco niños, lo que demuestra más aún que su carácter es autorizado y mafioso. Se esconde detrás de un falso discurso de cara al mundo. Sigue la represión en el mundo, en la ciudad de Alhucemas y en la provincia de Alhucemas siguen las detenciones y sigue el sufrimiento de RIF. Todo el apoyo y solidaridad con RIF. ¡Visca RIF! Es RIF Solidaridad Rubí, 21 de enero. Ha passat més d'un any des de la mort tràgica del màrtir Rifai Mohsin Fikri, aixafat en un camió d'escombraries a mans de l'autoritat marroquina. A la ciutat d'Alhucemas, al nord del país, 28 d'octubre del 2016. És el dia en què data l'escalat de la revolta social dels rifins per reivindicar les seues manes justes i legítimes i exigir drets socials, econòmics, culturals contra el despotisme i la impunitat, per les llibertats i la justícia social. Com és sabut, l'Estat, en lloc d'escoltar-se al moviment popular del RIF i les seves reivindicacions, va recórrer a ignorar i no va dubtar a utilitzar tot tipus de forces per aturar el moviment a través de repressió, tortura, violència, detencions i segrestos contra els manifests pacífics. Fins avui hi ha més de 500 detinguts, entre ells més de 12 nens menors. Tot això per acabar amb la moguda popular del RIF. No obstant això, la realitat confirma una vegada més enllà de qualsevol dubte raonable que els enfocaments i la repressió i les detencions han fracassat i no ha fet res més que impulsar a les masses populars a seguir manifestant-se pacíficament. El sistema de l'Estat marroquí és un sistema fals i repressiu que no dubta en vulnerar-se els drets humans. No es van salvar de la repressió salvatge ni dones, ni gent gran, ni tampoc nens. El que demostra més encara que el seu caràcter és autoritari i mafiós, que s'amaga darrere d'un fals discurs de cara al món. Segueix la repressió a la ciutat i a la província d'Alhucemas. Segueix les detencions i segueix el sofriment del RIF. Tot el suport i solidaritat en RIF. Visca RIF! Visca RIF!